Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu! Quantes plantes! Hi ha un munt! I de totes les mides i colors! N'hi ha de grans, com els arbres, petitones, com aquestes margarides, aquàtiques, com aquests nenúfars. Mira com serveixen de pont. I carnívores, com aquesta que sembla que tenen boca. Hi ha moltíssims tipus de plantes, però sabeu què és una planta exactament? Les plantes són éssers vius que pertanyen al regne vegetal. Ja sabeu, regne animal i regne vegetal. Diem que les plantes són éssers vius perquè neixen, creixen, es reprodueixen i també moren. I per a fer tot això, necessiten alimentar-se. Sí, les plantes també s'alimenten. Sabeu com? Doncs produint el seu propi aliment. Són com cuineres. Gràcies a l'aire, a l'aigua, a les sals minerals que hi ha a la terra i al sol, fabriquen el seu propi aliment, gràcies a un procés anomenat fotosíntesi. És al·lucinant! La majoria de les plantes tenen 3 parts: arrels, tiges i fulles. I algunes també tenen flors. Una curiositat molt curiosa. Sabeu que algunes flors es converteixen en fruits? Sí, totes les peres o pomes que ens mengem han estat abans una flor. Al·lucina, veïna! Abans d'acomiadar-nos, recordeu que cal menjar sempre moltes fruites i verdures per estar ben sans i forts. Cal cuidar i respectar la natura perquè totes les plantes i tots els éssers vius puguem gaudir d'aquest meravellós planeta. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.